20 minuts, les 12 del migdia, ens endinsem de ple en aquesta realitat paral·lela. Veus? És que s'ha d'escoltar la primera, si no la cosa no és el mateix. Pipo Serrano, bon dia. Ai, bon dia. Sort que avui entro amb la copa de cava incorporada, perquè si no, això em deixeu una propineta que no pot ser. Ho entenc, però estàs bé o no estàs bé? Estic molt bé, moltes ganes d'ensenyar-vos tot el que porto aquesta setmana, perquè aquesta setmana t'he de dir que la informació que m'he anat trobant, perquè me la trobo, em vaig llegir moltes coses i em trobo coses que mai sé on les veig ni com, però... Què? Tinc un regal per tu. Ah, molt bé. El tinc a la taula del meu despatx. És bonic? Jo crec que t'agrada. Val. És un CD... Ara no me'n recordo com es diuen. Ai. No, Placeres gastronòmics. Les melmelades? Les macedònies. Les macedònies. Tinc un CD per tu de Macedònia. Mira, sempre escolto Macedònia, m'encanta. Bé, doncs, com deia, m'han caigut llagrimots d'emoció aquesta setmana, igual que me'n cauran amb el disc de les Macedònia, que s'ha presentat aquesta setmana, justament. Per això tinc. Sí. I jo l'altre dia vaig prometre un simpàtic... Gràcies, Víctor. Aquí tens el disc de Macedònia. Flors. Se'l tenia el Víctor, no? No, ell té la taula al costat de la meva, doncs lògicament l'ha portat ràpid. Tenia el Víctor al seu calaix. No és veritat. Són molt mones. Et regalem 3 euros en marxandatge amb la compra d'aquest CD. Doncs em compraré una samarreta. Està fet. Bé, doncs, com deia, aquesta setmana llagrimots amb molts temes, però abans d'entrar en els temes que, diguéssim, emocionen, anem amb un tema que jo et vaig prometre que abordaria. L'altra setmana passada... Tema Fabra. Parlant del muntatge sobre Carlos Fabra, l'expresident del PP a Castelló, de la Diputació Provincial, un home molt afortunat pel que fa a la loteria, perquè li toca força sovint, no tant pel que fa a la justícia. De moment, 4 anys de presó sembla que li podrien caure, i com era difícil fer un muntatge molt creatiu amb ell, he anat a lo fàcil. A veure. Agafar el millor de Fabra, que ja ens ho dona ell. A veure. Dicen que estamos locos por inaugurar un aeropuerto sin aviones. No han entendido nada. No entiendo nada. Este es un aeropuerto para las personas. Este es un aeropuerto por y para Castellón. Y a partir de hoy, durante mes y medio, cualquier ciudadano podrá visitar esta terminal o caminar por las pistas de aterrizaje. Algo que evidentemente no podrían hacer si fueran a despegar o a aterrizar aviones. ¡Ay, aquí! ¿Te gusta el aeropuerto del abuelo? Sí. La mayor infraestructura civil jamás construida en nuestras comarcas. ¿Y no me puede contestar ahora? No le quiero contestar ahora. No le quiero contestar ahora. Pero sí que podría, ¿no? Usted pregunte y si no le retiro el uso de la palabra. ¿Alguna otra pregunta? Se levanta la sesión. Hijo de puta. ¿Cómo dice? Hijo de puta. Usted es el que dice que el caciquismo ha de caer con los votos. Mire usted, y con los votos el caciquismo no cae. Políticamente usted está muerto, señor Colmer. Se levanta la sesión. Mire, ajo, agua y resina. ¡Vas a flipar! ¡Palabra! A joderse, a aguantarse y a resignarse. Comprende la filosofía, ¿no? Ai, aquesta és la filosofia. No hi ha res com l'hemeroteca, Efectivament. Ara és meravellós, És maco, sí. Et prometen coses i després no les poden complir, fan altres coses i després les pots ensenyar. Bé, fa molta emoció. Tenemos un aeropuerto para que pasen las personas. Sí, i efectivament les persones hi van anar, i van muntar una rave, i després les van haver de desallotjar, és el que va passar amb d'allò. Que, per cert, encara tenen un concurs, no sé si el van executar o no, amb hurons, àligues i no sé quants animals més per protegir els avions. És molt bonic. Són, però diguéssim que els hurons per menjar-se els conills. Efectivament. Bé, deixem els conills de banda, que se'ls mengin els... Qui vulgui. Exacte. I anem a la... Posem música al matí, sisplau. Segur que tots coneixeu aquesta cançó. I tant. Nightmare Style, es diu? Gamma Style. A veure, podeu dir-ho cadascú per veure com ho dieu, sisplau? Gamma Style. Gamma Style, diu l'Anna. Mira, no m'atreveixo. Digueu. No sé, jo diria així, sí. Gamma Style. Gamba Style. Gamma. Molt bé. Gamma Style m'agrada. Gamma. I aviam... Style. No, deixem-ho estar. Tu com ho has dit? Jo no ho he dit. No cal ho llegeixis, sí que ho has dit, sí. Bé, això és el Gangnam Style, que és la cançó aquesta, el hit, diguéssim, que bé, ha estat un boom en els últims temps, es va posar molt de moda, després també va arribar el Pollito Pío, però no estaria a l'alçada. El Pollito Pío és una altra cosa. Per això no l'he portat. Doncs bé, després d'aquest hit, hi ha un altre que s'està consolidant com el hit. Vull ensenyar-lo aquí abans de que sigui massa tard. És un hit que amb el seu videoclip, des del passat 3 de setembre, ja té 35 milions de descàrregues. Déu-n'hi-do. És moltíssim, ve de Noruega. És un vídeo promocional per un programa de televisió, per un duet còmic, i la cançó es diu Ylvis the Fox. A veure...
Veureu que es va enganxant, És una mica simple en l'elaboració. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound. Però, perdoneu, us agrada tant? A veure. Ja veuràs. What does the fox say? És impressionant, estan ballant com en el videoclip. Què l'heu vist? Però, què us passa? Doncs veieu igual. Bé, sigui com sigui, aquest és el hit aquest que... No són els polvorons, en qualsevol cas és el cava. Sí, exacte, els polvorons no acostumen a pujar. I aquí no n'hi ha de whisky. Sí. Bé, doncs aquesta cançó el que acaba dient, com heu sentit en la tornada, és What the Fox Say. Perquè, com heu anat reconeixent, anava reproduint el que diuen alguns animals. Doncs bé, jo, en aquest punt, sé que hauria pogut trucar a qualsevol jurat d'algun programa de música, la cançó televisiu... és espantosa. Perdona, a mi m'agrada molt. Sí? 36 Bueno, a totes, no us agraden a totes. No sé què et passa, no t'agraden les Macedònia, no M'estic fent gran. Focs d'Ilvis, o com es digui. Els fills del Luismi també els agrada, diu. Els fills del Luismi també? Sí. Caram. Bé, doncs sí com sigui, el que deia. Qualsevol podria haver anat a algú, a un jurat d'un programa de música. Sé que voldria una valoració d'això, però a mi em preocupa més una altra cosa, que és que aquests tios saben el que fan tots els animals menys el fox, la guineu. I en aquest punt jo he cregut necessari trucar a Martí Boada, doctor en Ciències Ambientals, professor, investigador, en definitiva un dels tios que milions sap de tot Catalunya, jo diria d'Espanya, dels boscos de Catalunya, i un dels pocs capaç d'imitar el so de tots els animals que us podeu imaginar. De veritat? Sí, l'he trucat aquest matí i m'ha dit això. És que estic fent treball de canvi a aquesta hora. Sí, estic en un lloc de la muntanya que no tinc cobertura. Vaja, un xurro. Bé, en aquest punt, clar, jo li he explicat la història i dic, mira, és que aquesta gent parla i diuen que el gos fa això. Això el gos. El gat diuen que... Cat goes meow. L'ocell... Bird goes tweet. La vaca... Cow goes moo. O l'elefant... And the elephant goes toot. Però clar, que aquests tios tenen una crisi perquè arriba un moment que diuen... What does the fox say? Efectivament. Què és el que fa el fox? Llavors el Boada li ha dit, hosti, digue'm què fa, perquè clar, tenim una crisi de 35 milions de persones ara mateix que no saben què fa la guineu. I què t'ha dit? M'ha dit això. Home, de fet, no és que sigui difícil. Ara és una veu, és un cànid, és un cosí germà del gos, i sempre el sents com molt llunyà. O sigui, no és... I més es confon a vegades amb cants de gos, saps el típic cant que hi ha, doncs, no sé, quan estàs al vespre, sobretot, que és quan el sents, al crepuscle. Sí, clar, però no m'acaba de dir quin so feia. I el Boada sempre ho ha imitat, per tant li he tornat a dir... What does the fox say? I el Boada m'ha dit... És aviat, fa una cosa aguda, fa un clic, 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 clic. Clic, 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 molt reiteratiu. Sí, un clic. Bé, jo llavors li he preguntat, però això, un clic, i de manera com ho deia, un cànid, pot ser un llop, no pel clic, però... No, el llop fa un nudol. I aquest és un clic, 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 clic. S'ha entès, no, la diferència? Ara ho hem entès. Bé, doncs anem a fer el clic, com ell diu que és molt agut, l'he manipulat per sentir com seria la guineu, perquè, clar, el Boada tampoc té la veu aguda. Podria ser el clic. Aquest és el Boada manipulat? Sí, el Boada manipulat. El Boada agut, diguéssim. El Boada amb una castració, diguéssim, automàtica. Però sí com sigui, si tornem al que diuen de la guineu, es pregunten aquests nois, fan molts sons dient serà això, altre. Hem sentit el clic, aquest del Boada, doncs escoltem com ho diuen ells que podria ser. És molt Boada, aquests tios han parat amb el Boada. Home, estan molt a prop. Ho han fet, està clar. Això és important. Ja hem aclarit què fa la guineu. És un tema que 35 milions de persones avui ja saben. Ara, en aquest punt, em preocupava més el que pensen els nostres estimats catalans que estan als boscos de Catalunya buscant bolets i aprofitant que ell s'hi passa el dia he preguntat com estava la cosa. No, aquest any no s'ha fet res de bolets. És a dir, el vent ha assecat absolutament el bosc i els 4 bolets que s'han fet han quedat de seguida deshidratats. El que hi va haver va ser una informació molt dolenta, molt dolenta a nivell mediàtic. Va sortir un especialista que no direm noms, des d'una institució amb molt de crèdit, que va dir que aquest any seria un any de molts bolets, que seria
un any històric que hi haurien tants bolets que ens hi entrebancaríem en el bosc. I, bueno, hi ha hagut com una frustració col·lectiva perquè no s'havia vist mai un any amb tan pocs bolets. Efectivament, no s'havia vist un any tan xurro, perquè jo hi vaig pel bosc i no... Hi ha dies que ha de ser molt difícil saber què fer a la secció, no? Què vols dir? Que no t'ha agradat o què? No, sí. Però com arriba un a fer una secció a partir de la cançó aquesta? Soc un tio creatiu. No ho dubto pas. Jo no ho dubto pas. He pensat 35 milions de persones sense saber què fa el Fox. Doncs ho hem de saber. I la primera vegada que et va venir aquesta pregunta, quan va ser? Ahir al matí. Ahir al matí. Sí, estaves tu... Sí, a la tarda vaig trucar al Víctor i li vaig dir, m'ha passat això pel cap, estic molt malament, ho fem? I em va dir, sí, a mi em fa molta gràcia. El Víctor també està al darrere Sí, d'això? el Víctor ho sap tot sempre. Molt bé. Bé, sempre no, però ahir ho va saber, sí, ahir li vaig explicar. Està molt bé. Sigui com sigui, a banda d'això i dels bolets, com ja hem aclarit aquest tema i el so que fan les guineus, jo voldria parlar d'uns altres éssers vius. A veure. És que aquí també em va passar una notícia que em vaig enganxar. Qui et va passar la notícia? No, aquí no, la vaig veure, però em vaig enganxar jo. Bé, parlem concretament d'éssers humans. Bé, després anem a la notícia aquella, parlem primer d'uns altres éssers vius, concretament éssers humans, i per ser més concrets, éssers polítics. Darrerament hi ha un tema de la possible consulta aquesta a Catalunya, que ens té tots molt preocupats, perquè cada setmana en parlem. Cada setmana? Bé, cada dia. Cada dia. Doncs això. Ara, el tema d'aquestes setmanes, d'aquests darrers dies, és la pregunta de la consulta. Sí. Que si és inclusiva, bé, totes aquestes coses que haureu sentit. Doncs bé, jo us he de confessar que l'altre dia, a altes hores de la matinada, mentre era davant de la tele, que a vegades ho faig, em va semblar trobar-me amb un important càrrec del govern de la Generalitat trucant a un telèfon del tarot. No m'ho puc creure. Sí, concretament a Sandro Rey, però ja ho veureu. No sé si hauríem d'intentar fer una pregunta que suscités un tipus de resposta o una altra. El que hauríem d'arribar és a fer una pregunta que unés, no? que representés a la majoria de la gent. Inclusiva vol dir una pregunta doncs, que la validin totes les forces polítiques que estem a favor del dret a decidir. Com serà la pregunta? Doncs això ho sabrem en 3 setmanes, ho sabrem, no? Hola, buenas noches. Hola, bon dia. Caballero, ¿a qué ha entrado usted rapidísimamente? Efectivament, li hem acompanyat per la família i per molta altra gent, altres consellers, alcalde Trias, etc. ¿no? Le dejo con él, un besito. Hola, buenas noches. Bon dia. ¿Qué le preocupa a usted? Dígame. Creo sinceramente que habrá acuerdo. Sí. No me imagino otra alternativa. Entre las fuerzas políticas catalanas en cuanto al tema de la consulta, de la pregunta, de la fecha, etcétera. Sí. Y cuando haya acuerdo, esperamos que la ironía de la señora vicepresidenta... Denúncialo. Pues se convierta en una respuesta responsable. Denúncialo. Estás en tu derecho de denunciarlo. Ells conviden a cafè, la gent es pren el cafè i després diuen que paguis el compte. O después de todo lo que te ha hecho también, ¿qué pasa? ¿Que vas a ser apaleado? Els morosos es comporten d'aquesta manera. Bueno, pues ya sabes lo que tienes que hacer. Tú denúncialo, porque si no lo haces, no te va a respetar nunca. I això són allò que se'n diu vulgarment figues comptades. Por eso, pues fíjate si tienes motivos para denunciarlo. Perquè no ens donguin mai més lliçons de solidaritat. Todo estará a tu favor, cariño. Gràcies. Y él te ha hecho mucho daño, muchísimo daño. Efectivament. Me pondré en contacto contigo. Bendiciones y buenas noches. En riguroso directo, con Sandro Rey, te esperamos. No m'hagués imaginat mai una conversa d'aquestes característiques. El papa Francesc Homs trucant aquí. És al·lucinant. Tant com a les ulleres de l'Anna Los. Bé, sigui com sigui, no deixem de parlar de temes surrealistes, perquè igual que amb el tema de la guineu, l'altre dia, com et deia fa un moment, em vaig assabentar d'una altra història que em vaig quedar enganxat, una història increïble, i concretament és la història de Patrick Moate. Sí, amics. Patrick Moate, un jove nord-americà, que fa uns mesos es va fer molt famós, però molt famós, perquè de sobte va fer una cosa que passa molt als Estats Units. Com tots sabeu, quan hi ha partits a la NBA, a la mitja part fan moltes coses per crear show, a part de les nenes que ballen i totes aquestes coses. Doncs una d'elles que fan és donar l'oportunitat a que la gent li demani a la seva dona, la seva parella, si es vol casar amb ells. I va passar una cosa així. A little marriage proposal going on at mid-court right now, Jerry. I really can't imagine doing that. You know, that's under pressure. S'imagina a si mateix fent això. Whatever you did work, because you're still married. How many years? 40 years. Diu, fa 45 anys que jo vaig enganxar la meva dona, 40 anys, perdó, que vaig enganxar la meva dona, doncs mira, no ho hauria fet així. Need me while I'm down there, but you know what? I'm just waiting once for the gal to say no, okay? And, yeah. You know, that would be. But she has to say yes there. She may say no as soon as they walk off the court. Llavors fa broma sobre si li dirà que sí o que no. I think she's saying I can't do it right now. So I really do like. I aquí just la noia està fent una cara molt estranya. Sí. Well,
No, diu, sembla que no. I la noia se'n va. Ai. Sí. El moment real altres els van narrar així, l'escoltem també per una altra televisió com el van narrar, amb la cançó de fons. Bé, doncs, aquesta cançó de fons ha fet que això que sentíem, aquesta música de fons, amb aquest noi dient-li a la dona que es volia casar amb ella i que ella li digués que no, es va fer un viral, el van veure milions de persones i ara hem rebut, o hem vist, aquesta setmana s'ha presentat, un nou documental. El documental d'aquest noi, Patrick Moate, que es diu Unhung Hero i que sona així. My name's Patrick Moate and apparently I have a small penis. She told me that one of the main reasons that she didn't think that we were right for each other was because my penis was a little too small for her. Efectivament, la dona va confessar que li va dir que no per tenir... El penis petit. Efectivament. I don't remember much. I thought we were just making out. Sex is a very important part of a relationship. Mira com la Carme s'ha posat la cosa professional al damunt. És que l'he fet per la Carme. Perquè aquest tema l'he fet per la Carme. Aquest tema, després diuen que no importa, però es pot arribar a donar una circumstància com aquesta? A veure, jo penso que alguna altra cosa deu tenir aquest xicot. La primera nòvia que va tenir aquest noi, que ha sortit ara en el documental, deia que efectivament era un xurret, que no podia ser. Un xurret? Bé, vull dir que era un desastre. Sí, clar, es podria pensar... No, un desastre, vol dir que era un desastre. Era fuetera. El que passa és que, a veure, vull dir, potser aquest noi tenia que haver buscat altres aspectes que segurament la noia també s'ho hagués passat bé. Vols dir maneres de fer el penis més gran? No. Més entretingut, vol dir, més simpàtic. Dibuixar-li un... Bé, és igual. Jo sí, com sigui, convido la Carme que miri aquest documental, perquè aquest noi doncs el miraré. Ho ha fet seriosament, s'ha anat per tot el món, ha conegut cultures que el tenen molt més petitó, altres que el tenen molt més gran. S'ha quedat a viure o...? No s'ha quedat a viure. I ha fet experiments estranys, diguéssim, per intentar crear unes dimensions una mica més a prop de Nacho Vidal i no de... Saps? Però no ha aconseguit res. Però no anunciaven, a la tele anunciaven a la nit. Sí. Una cosa per fer gran el penis. Terrible, Com ho saps, això, tu? Perquè veig la tele. Igual t'ho ha explicat un amic. Terrible, que a més... No, és bastant més terrible. Conec el director comercial. Sí, t'ho juro. Sí. O sigui que si t'interessa te'l puc treure a bon preu. A veure, són unes peses que... que mal. Sí, que el que intenten és, doncs, per l'acció de la gravetat, que evidentment doncs, el muscle es faci més gran. Efectivament, doncs surt amb aquestes peses. Ja ho sé. O sigui que és veritat que el que corre per la selva la té més grossa. No, home, no. No podem acabar. Anna, mira, ens queda un minut i mig. Perdoneu-me, però... Ens queda un minut i mig de programa. No podem acabar el programa dient una cosa com aquesta. És que per... Has carregat la meva secció ara. Jo m'ho havia deixat tan amunt. No? En fi...